dar un meme. Hola a tots i benvinguts de nou a un nou vídeo. Avui tenia pensat gravar un vídeo diferent als que he fet últimament, no ho havia gravat mai això, i era anar a casa del Gerard i té una bici de trial, me la deixarà i farem com un mini-edit, buscarem unes pedres i alguns salts per gravar-ho, i jo crec que pot quedar bastant xulo. Així que em preparo i anem cap allà. I fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat, perquè heu vist com dominem la bici. Jo mai havia provat una d'aquestes de trial, era la primera vegada, i la veritat és que em va sortir bastant bé, em va estar ensenyant el Gerard, perquè ell havia practicat una mica uns anys abans, i em va estar fent com una mini classe, per ensenyar-me abans el vídeo. I us he de dir una cosa, ja que hem començat un nou any, 2018, he pensat que estaria bé pujar altres seccions al canal, no només penjar vídeos de scooters, sinó per exemple vídeos de 4x4, vídeos també de scooters que aniré penjant, de la bici, de cotxes de RC, de benzina i tot això, jo que sé, quan vagi por ahí a gravar algun vlog, algú que, vídeos així, que puguin estar xulos. Així que espero que us agradi la idea i ja sabeu, si us ha agradat aquest vídeo, doneu un bon like. Digueu-me als comentaris si voleu que faci més vídeos amb la bici de trial i subscriu-vos si no ho esteu. En recordeu-vos, activa la campaneta i ens veiem la setmana que ve. Adeu!